S'apropa el Nadal. És temps d'alegria i disbauxa. Però el Nadal és quelcom més que uns dies de festa. Si estàs sol i no tens a ningú amb qui celebrar-ho, és com si no existís. Però si tens la sort de tenir la família i amics, la cosa ja canvia. Et sents més acompanyat d'aquells que t'estimen i formes part de la festa. Per això, ja que aquest any no podré estar amb els meus, els vull desitjar molt bones festes de Nadal i un pròsper any nou. I el meu cor sempre estarà amb vosaltres.